Maria, a veure quin és el vi, bueno, en aquest cas penso que no has portat un vi, per acompanyar aquesta paella. Sí, mira, doncs avui hem canviat una mica, ¿vale? Llavors, el que buscàvem una miqueta amb la paella aquesta valenciana, que com veiem està molt condimentada, avui porta carn, porta tot una mica, però hem buscat una cosa que ens ajudi a pair i a digerir, ¿vale? Una miqueta amb la línia de la dietista, de l'Ester. Sí. Digerir i pair. Llavors hem pensat portar un cava, no? És un cava que és un brut de la casa, bueno, de les bodegues Gramona i que es diu Alegro. És un cava d'uns 18 mesos, és un reserva, 18 mesos en criança, i és un cava que m'agrada molt també pel seu nom, no? Alegro, és molt fresc, és un vi que és així, vull dir, és molt fresc, és molt jove, té uns punts cítrics a pera, a poma, i el bo és que també podem jugar amb ell en funció de la temperatura, és a dir, quan el servim ja està fresquet té aquests punts més cítrics i quan es va escalfant una miqueta la copa li van sortint unes notes més a crema, a bulleria, que el fan un vi bastant interessant i aromàticament molt diferent, no? És a dir, que encara que perdi una mica de temperatura, no? De totes maneres... Exacte, li trobes aromes diferents. Té el gust. La gràcia canvia una mica, no? Llavors també la idea sobretot era la de buscar la bombolleta, la de nítric, pel tal d'ajudar a digerir i això. I també ens agrada una miqueta dir que el cava no només és per festa, celebració, cap d'any i de més, sinó que també es pot menjar un àpat sencer amb cava, que de fet ho recomanem. Preguntarem al públic a veure si alguna vegada, i si ho han fet, menjar un àpat acompanyat de cava. Nosaltres ho recomanem molt perquè, clar, què passa? Que tu comences amb el vi blanc, després potser passes a negre i després quan estàs a rebentar et fots el cava. Llavors, la mala sensació sempre se la queda el cava. Llavors el que nosaltres recomanem és provar d'inici a fi, començar amb el cava. A més, és que et dic, és molt... et deixa l'estómac, t'ho fa baixar tot. Exacte, i vull dir, també passa molt bé. I a més, amb les calors que estan fent ara, la frescor, perquè això se serveix sobre uns 6-8 graus, doncs ajuda molt a passar. Després ho tastarem. I com sempre, Maria, si tenim qualsevol dubte, o si des de casa tenen qualsevol dubte, a través de les xarxes socials us poden trobar. Sí. Facebook, Twitter, el que més... mail, el que vulguin, el que sigui. Doncs, nosaltres intentarem respondre amb els dubtes que tinguin i també, si venen a casa nostra, doncs, si diuen que venen del programa de Cuina de Prop, tindran algun descompte amb els productes que hem recomanat perquè cuinin els plats aquests a casa. Que prenguin nota a casa, no?, per aquest detall. Correcte. Doncs moltes gràcies, Maria, per aquest cava, en aquest cas, que ens has recomanat i després ho tastarem.